En primer lloc, vull dir que estic molt contenta i em sento molt orgullosa de tornar a presentar una nova edició del Festival Andén, en aquest cas la vuitena, i fer-ho com a regidora de joventut, i bueno, per mi és un orgull. Vull donar les gràcies, sobretot, i felicitar a l'associació MAS, que és la de l'Associació de Músics Associats de Salou, i a la resta de grups que estan aquí presents, perquè sense vosaltres i sense la vostra participació no seria possible fer el Festival Andén. Jo sé que darrere de tot això hi ha molta feina, molt esforç i sobretot moltíssima il·lusió perquè una vegada a l'any podeu mostrar tota la feina que feu aquí i portar la vostra música a un escenari i digui com és la plaça de les comunitats de Salou. Bé, el festival es farà els dies 7 i 17 d'agost a la plaça de les comunitats i en aquesta edició participen 9 grups de música, 4 col·lectius de ball i 3 DJs i un de grafiters que és, bueno, és una novetat d'aquest any. I he de dir que tots aquests grups són joves de Salou i que estan aquí amb nosaltres i tenim una representació. I bueno, li passo la paraula a qualsevol d'ells que vulgui parlar i explicar de primera mà com és el Festival Andén i en què consisteix. Bueno, jo soc en David, soc representant de l'organització, a més del MAS, del grup de músics associats a Salou. I bueno, com sempre, ens agrada presentar una mica com el festival. Aquest any m'hem reduït, són 2 dies en comptes de 3. Això també ha abaratat costos, i de més, però l'estar introduït dintre de les nits daurades pues, no perdem part de la gràcia de fer-ho en aquestes dates. Bueno, com ha dit la Júlia, tenim 9 grups, 4 grups de ball, grafiteros, també tenim un àrea de videojocs i de Hero, que està molt relacionat amb els grups de ball i amb grups de música. I a més, el dels grafiteros jo crec que farà també un bon efecte llamada, efecte tocada, molt relacionat amb la cultura del ball dels grups que tenim des de fa un temps. Aquest és el segon any també que tenim el grup de tabaladors de Saló, que jo crec que fan molt, molt bon ambient. I bueno, com sempre, estem molt contents des de l'organització i estem encantats de tenir el suport de l'Ajuntament i de la regidoria. Estem encantats. I de tenir sempre els grups i els grups de ball. No hi ha gaire cosa més a dir, com sempre ja. És molt en família, estem molt bé. Hi ha molt de treball, però també, com dius tu, ho fas perquè t'agrada i ja no hi ha cap problema. Contents. Ara si volen parlar els grups, que jo crec que són els que... Vols dir alguna cosa? A veure, quantes vegades teniu un micro davant? Va. Bueno, va. A veure. Va, pòquers, va. Ja l'ho guato. Ja l'ho guato, gent jove. Gent jove. No sé si aquest any també som els més joves de tots, la veritat, però la veritat és que una oportunitat com aquesta no la podem tindre a tothom. A una localitat com Salou, per exemple. Un festival d'aquesta mida, perquè dit el que cap, està molt bé i és un gran honor per part nostra poder tocar aquí i disfrutar i donar-ho tot, perquè tot el treball que portem aquests dies es vegi reflexat i a la gent li agradi i, per supost, passar-nos de puta mare, així, tal qual. Perquè anem a això i anirem a això, de fet, perquè és el que ens agrada i és el que portem tot aquest treball darrere. I crec que és una gran satisfacció poder ensenyar-li a la gent el que nosaltres fem, que nosaltres ens tanquem a una sala i fem 4 conyes i acabem l'assaig i cadascú cap a casa, però després aquesta reunió es veu reflexada d'aquesta manera i crec que és molt interessant i a la gent li agrada. Espero. Bueno, des de poc volem agrair un any més poder estar al Festival Andén. Ens encanta, gràcies per repetir, gràcies a també l'Ajuntament de Salou per promoure la cultura. És una àrea molt difícil, tots els que estem posats ho sabem, on costa molt tirar endavant, i són iniciatives com aquestes que fan que continuem
continuï la cultura una mica millor. Molt bé, i encantats de poder durar un any més. És un, jo crec que és un gust i un plaer, no?, veure que en el nostre cas, que potser que és el tercer any, no?, que diverses edicions no seguides, però el tercer any que hi toquem, hem anat veient com el festival s'ha fet gran, no?, i això doncs està molt bé, no?, perquè realment un projecte que comença doncs amb les ganes, bàsicament, de la gent jove i que al final acaba sent un referent, no?, de cada any, que ja no només és un referent musical, sinó un referent que ens trobem i ja més o menys tots ens coneixem i, per tant, és més una festa que ja esperes, no?, que mitjans d'agost arribi l'endent per poder trobar-te amb la gent. ¿Alguna intervención más? Bueno, yo quería decirte que nosotros nos sentimos también muy, muy bien de poder participar en el festival y que, bueno, agradecer al Ayuntamiento y a la Masía a todos por darnos la oportunidad de poder presentarnos en esta actuación. DJ. Bueno, yo soy el único DJ avui. Som tres i, bueno, és el meu tercer any. I bé, pues, entre concert i concert, pues, animar una mica i atraure el públic. Bé, si no hi ha cap cosa més, acabo jo. Bé, en primer lloc vull felicitar, doncs, a l'organització, en aquest cas, al que és l'associació, no?, MAS, Músics Associats de Salou, a tots els seus membres, per aquesta iniciativa que van tenir en el seu dia i la consolidació d'aquest festival andent. Són ja 8 anys, podem parlar d'una consolidació absoluta. Com hem sentit, doncs, es tracta d'un espai en el que la gent jove, els artistes joves saluents, tenen una gran oportunitat i una possibilitat de poder ensenyar el que ells fan, no?, a tota la gent. Però a més, com hem sentit aquí, el bé que s'ho passen fent. No? Per tant, per nosaltres això és molt important, donar aquesta possibilitat també en un moment en què hi ha més visitants a la nostra ciutat i una de les festes més emblemàtiques de Salou, com és la festa d'estiu. Crec que és una gran possibilitat, una gran oportunitat que tenen els joves, tant siguin músics com DJs, com també els que ballen, no?, els grups de ball, també en aquesta nova incorporació, que també és una manifestació artística, que és el tema del grafiti. Llavors, jo crec que això és una gran possibilitat que brindem des de l'Ajuntament de Salou i que estem molt contents de que ells l'agafin, de que ells l'aprofitin i que a més que disfrutin. Per tant, enhorabona, sabeu que, i si no us ho dic, que tindreu el recolzament de l'Ajuntament de Salou en les vostres iniciatives. Felicitar-vos també pel vostre compromís i la vostra responsabilitat d'anar buscant any rere any la manera d'intentar estalviar costos com és aquesta vegada. Hi ha un dia menys, però això no vol dir que hi hagi menys intensitat, sinó que al revés, el festival queda absolutament potenciat en aquests dos dies, són dies molt importants de moltíssima afluència de la gent de Salou, però això fa que es redueixi el seu pressupost. Per tant, també felicitar-los per aquest compromís amb la seva ciutat i per aquest grau de responsabilitat que tenen a l'hora d'organitzar els seus esdeveniments. Moltes felicitats també per la feina que esteu fent, que esteu fent molt bé, i sapigueu que ens teniu sempre al vostre costat. Gràcies. Participar a l'Andent Zero és una mica ja com una mena de tradició, no? Perquè amb els pòquers portem 3 anys participant-hi, per tant ja és una mica la tradició de que cada agost, no?, a mitjans d'agost, sabem que hi ha aquesta cita i que sempre que podem participar-hi doncs ens comprometem a tocar. No? Per tant, tocar a l'Andent Zero és una tradició per una banda i per l'altra doncs és tocar en un escenari molt important, un escenari professional, que poques vegades tens oportunitats de tocar-hi, i amb un espai millorable, no?, com és el passeig Jaume I de Salou. Dia i nit i ens menjarem el món com sempre, serem allò que hem volgut sempre, i ens menjarem el món com sempre, serem allò que hem volgut sempre. Bueno, sempre ajuda, no?, tocar en llocs grans de caire aquest, que tenen repercussió, no? Aleshores, pues, coneixes a altra gent te mira, fas fans, t'obren possibilitats, com dius tu, d'anar a tocar a més lloc que et vingui gent a veure, i és com una bola que es fa gran, no?
I per tant, són molt bona oportunitat que ens vindrà, en aquest cas l'Ajuntament de Salou, molt bones iniciatives tant, també per l'organització, el MAS, i hauríem de continuar així i donant, potenciant tots els grups joves que puguin sortir. Farem realitat tot el que vam somiar. Animar la gent a que vingui al festival els dies 16 i 17 d'agost i que, bueno, i que podran veure grups que segurament alguns no hauran vist mai i veuran que doncs, aquí a casa nostra també es fa bona música i que a vegades no cal anar tan lluny per sentir bons grups i passar-s'ho bé. No? Sí, simplement és qüestió de conèixer aquests grups, perdre la por a veure'ls en directe i n'hi ha molts que valen molt, molt la pena i que poden tenir el mateix nivell que altres grups, com diu l'Emili, que no cal anar lluny, sinó que ho tenim aquí al costat. Dia i nit ens menjarem el món com sempre.